Bon dia i bona hora. En la col·laboració del Xarxamat de dissabte 21 de novembre m'acompanyava aquesta composició que és de Lotto Deller i que fou publicada el 1928 i que es pot trobar en efectivament en el Problemes per gent sense problemes, de René Mayer. Malauradament no he trobat més informació sobre l'autor, per tant passaré ja directament a resoldre la composició. Així que pauseu el vídeo si voleu una estona més per pensar-la, que vaig a buscar l'editor del tauler, que el tinc per aquí. I aquí el tenim, perfecte. Bé, veiem que ara mateix les negres només tenen una jugada possible, que és venir a B8, d'acord? Perquè les blanques controlen aquesta diagonal i el rei tapa aquestes dues, no? Per tant, aquestes quatre caselles estan cobertes. L'única jugada possible ara mateix per les negres, si li toquessin moure, seria el rei B8, i les blanques, el primer que penses és encoronar dama o una torre, inclús, una torre serviria també, però si coronant dama i torre, el que passa és que tapes l'única casella en la que les negres podrien escapar-se, i per tant, si la teva primera jugada com a blanques és coronar una dama o una torre, ofegues a les negres, i per tant seria empat, taules, i no seria un exercici d'escac i mat en una sèrie de jugades. Recordem que això és un Problemenigma, cada dissabte m'acompanya un Problemenigma aquí al fons en el tauler mural, i el Problemenigma consisteix no només en trobar l'escac i mat, sinó en trobar el mínim número de jugades possibles per fer-lo, d'acord? Aleshores, aquí, quan ja veus que coronar dama o torre et porta a l'ofegat, també després veus que si corones un alfil o un cavall, és molt poc concret. Les negres podrien mirar d'escapar-se per aquí, d'acord? Bé, les blanques a tapar-ho, única jugada de les negres seria aquesta, i ara hi ha un escac i mat amb dama 8, llavors hem fet 3 jugades, d'acord? Coronar l'alfil, rei B6 i dama escac A8 escac i mat, però és bonic aquest escac i mat perquè la casella per on s'escaparia el rei està controlada per l'alfil, no? Que és la peça que acabes de coronar. És bonic aquest mat en 3, però no és aquesta la solució, perquè és fàcil, és molt fàcil aquest mat en 3, i per tant, si és tan fàcil, segur que haurà de ser en 2 jugades. El que passa és que, a més, no és el mat en 3 més fàcil, vale? Coronar l'alfil. Es pot fer un altre mat en 3, molt més directe, no? Que és dama A8 escac, les negres prenen, ja les has portat a la última fila, d'acord? I ara l'únic que has de fer és posar-te amb el rei davant, de tal manera que ara la següent jugada de les negres, la segona és posar-se just cara a cara, de tal manera que coronant torre o dama fas l'escac i mat de l'última fila. Aquest també és en 3, és molt directe, molt senzill, i per tant anem a buscar un mat en 2 jugades, d'acord? Un mat, a veure si existeix en 2 jugades. I la solució és aquesta tan divertida, jo crec que és la jugada més divertida de totes les possibles, ara en la posició, que és dama H7. Aprofitant que aquest peó està aquí al mig per tapar l'acció de la dama, dama H7, la primera jugada, ara les negres tenen diverses opcions. Si va a A8 o B8, o sigui, si se'n va a la última fila, aleshores coronant dama o torre, d'acord? Qualsevol de les dues seria escac i no pot escapar-se per aquí, perquè la dama que havien posat a H7 talla, no? Ara que el peó ja no està a E7, l'acció d'aquestes dues dames doncs és escac i mat. Si, per contra, les negres no se'n van a 8a fila i diuen, vale, em quedo aquí a 7a per quan coroni m'escapo per aquí, d'acord? M'escapo per aquí, me'n vaig de viatge, després per aquí, bueno, ja tinc tot el tauler, ja m'escapo de l'escac i mat, no hi ha cap problema. Bé, doncs, ara, igualment, avançar el peó i coronar dama és la solució, perquè a l'avançar el peó estàs fent l'escac amb aquesta dama que hi has posat a H7, i coronar dama, ara sí que és molt important. Abans donava igual si coronar torre o dama, perquè la funció era la mateixa, però ara a la peça coronada se li demana una altra funció a part de controlar tota la 8a fila, i aquesta funció és controlar la casella C6 per on s'escaparia el rei negre, i només pots controlar la fila 8 i aquesta diagonal coronant dama.
I amb aquesta coronació l'escac és amb la dama d'Ac7, un escac a la descoberta. I això és tot, molt curtet, un mat en dos, bastant senzill, i espero que us hagi agradat. I sobretot, com sempre us dic, si conegueu algú que li agraden els escacs i que aquest tipus de contingut li pot agradar, doncs no dubteu a compartir el vídeo i animar-lo a veure tots els vídeos que penjo a la setmana. Recordem que els dimarts fem un torneig per l'ICHES i retransmeto en directe. Els dimecres penjo la solució, no? Aquest vídeo es penja el dimecres, després evidentment el podeu consultar quan vulgueu, però els dimecres penjo la solució de la composició que m'acompanya a la col·laboració del xarxa de mat del cap de setmana. I que la col·laboració, el programa s'emet el dissabte i el vídeo es penja el diumenge al canal de YouTube. I ja està, moltes gràcies i fins la propera.